Ei, hola, què tal? Espero que us vagi tot bé. Jo per aquí m'he estat acabant el manga de Shingeki i estic traumat. Bueno, suposo que ja ho deureu saber, el manga de Shingeki no Kyojin s'ha acabat i m'agradaria parlar d'aquesta obra que s'ha estat publicant durant almenys, crec que eren 11 anys, alguna així, i probablement sigui el manga més important de l'última dècada. Crec que ha estat un manga que ha posat sobre la taula molts temes a parlar, una forma de tractar diferent les històries que estàvem acostumats, perquè normalment estem acostumats a algo com One Piece, a Naruto, Bleach, Boku no Hero, Black Clover, etc. o Jujutsu Kaisen. I són obres que, bàsicament, els bons són bons perquè han de ser bons i els dolents són dolents perquè han de ser dolents. I a Shingeki no passa això. Però bueno, comencem parlant una mica de la sinopsis, de què tracta aquesta història, per si no us l'heu vist. Més o menys per la meitat d'aquest vídeo serà quan començarà a haver-hi spoilers. Així que ja posaré alguna cosa, algun títol, perquè sigui spoiler o alguna així. Bueno, Shingeki no Kyojin va de la història de 3 amics, de l'Eren, la Mikasa i l'Armin. I bàsicament va de que la humanitat ha estat confinada dintre d'unes muralles. Bàsicament és una muralla molt gran i dues concèntriques. I bàsicament ha estat confinada dintre d'aquestes muralles. Fora d'aquestes muralles hi ha uns monstres que els diuen titans, que són bàsicament gegants, que es mengen a les persones. I bàsicament la història va de que l'Eren, el protagonista de la nostra història, vol sortir de les muralles i explorar el món. Vol veure les coses que en el llibre del seu amic Armin explica. Mars de sorra, rius de foc, etc. És com s'expliquen en el llibre. Crec que tots d'aquí sabeu a què es refereix tot això. Bé, i bàsicament vol sortir, es vol unir dintre de les muralles, hi ha com una policia, com un exèrcit, i està dividit en 3 categories: els militars, el que seria la policia normal i corrent, i els exploradors. I els exploradors bàsicament el que es dediquen és agafar gent i sortir al campo, venga, a investigar i a veure com funcionen els titans, a veure si hi ha més humanitat fora. I això el que fa és bàsicament, el que vol l'Eren és unir-se a la Legió de Reconeixement, que és com s'anomena. Però què passa? En el primer capítol apareix un tità que és molt més gran que les muralles. Les muralles fan uns 50 metres, doncs fan 60 metres el tità. I trenca una de les muralles i comencen a entrar tots els monstres. Llavors comença tot el drama i, bueno, l'Isayama, que és l'escriptor i també dibuixant de Shingeki, crec que és una persona, el tio, que ens vol traumar tots, perquè és, o sigui, si algú pot sortir malament, sortirà malament, si algú pot morir, morirà. No li tingueu massa estima a personatges perquè acaben morint, llavors hi ha molt pocs personatges que no morin. Però bueno, i bàsicament Shingeki no Kyojin és una història que, com dir-ho, es pren seriosament tot el que passa. Està basada sobretot en un fet històric de la nostra història, de la real. Està aplicada en un món de fantasia. Llavors, és d'orilla. Hi ha molts missatges que, dintre de la pròpia obra, que reforcen, com dir-ho, el caràcter d'aquesta. Bàsicament hi ha, podríem dir, 3 lemes. Diguem l'Eren el que vol és la llibertat i per aconseguir-la lluitarà i farà el que faci falta. L'única llibertat que hi ha és el lluitar i ens ho recorda sempre, inclús en l'últim capítol,
continuar endavant, passi el que passi, amb totes les conseqüències. Hi ha entregar el teu cor, el famós Shinso Sasageyo, la famosa cançó, que bàsicament seria com el lema de l'Erwin Smith, el cap de la Legió de Reconeixement, que bàsicament és no pots aconseguir alguna cosa sense sacrificar un a canvi, és un altre dels grans missatges que té la sèrie. I després també el tema del cicle d'odi, que és el leitmotiv de tota la sèrie, que bàsicament en Isayama ens ve a dir que si tu segueixes odiant alguna cosa, al final t'acabarà destruint, perquè acaba sent recíproc tota l'estona i t'acaba destruint per dins. És que bàsicament que l'odi no és bo, això ja ho sabem tot, però no som conscients de les conseqüències que pot tenir. I bàsicament Shingeki ens ensenya, sobretot en l'últim arc, les conseqüències que pot tenir l'odi cap a un grup de persones. Llavors... no sé, és una obra que és dura. Està catalogada com a shonen, cosa que no entenc. O sigui, literalment és més un seinen, però bueno, demografies del manga, jo què sé. I no sé, simplement dir que és una grandíssima obra. Jo crec que amb un bon final. No és el final que la gent s'esperava. S'esperaven una cosa com diferent. A mi m'ha agradat personalment. Crec que ha estat un bon final per tancar la sèrie. Un final, diguem... El podríem catalogar com optimista, no. Com a benèvol, per dir-ho d'una manera. I, evidentment, és dramàtic al final, perquè aquesta sèrie hi ha molt de drama. O sigui, hi ha tant... O sigui, literalment començant amb que en el primer puto capítol es mengen la mare de l'Eren, doncs... I bueno, i que bàsicament tot està connectat, et diuen, hi ha pistes de com acabarà la sèrie des del principi. O sigui, et va conduint, hi ha coses evidentment que no es diuen, però sí que hi ha moments en la història que et van guiant i et van com dient-te, et fan entreveure com podria acabar la història. I bé, doncs això i el... no sé perquè estic com així parlant. I res, no sé, és una grandíssima obra i simplement dir-vos que si no us l'heu vist us la mireu. També faig aquest vídeo perquè evidentment no em puc estar de dibuixar i he fet un dibuix. Ara mateix segurament estareu veient una mica de speed paint. I bàsicament el que he fet ha estat agafar elements de la sèrie que són importants. Ojo, aquí és quan comencen els spoilers. Bàsicament he agafat el que seria el símbol dels camins, que bàsicament és el que uneix tots diguem, amb molts dels personatges de Shingeki com a element central, que bàsicament és el que uneix a tothom, juntament amb unes ales, que bàsicament el símbol de la Legió de Reconeixement són unes ales. Jo he agafat unes ales d'un cert ocell. No diré res més. I bàsicament dues mans entregant un cor, com entregant el cor a la llibertat i... I res més, bàsicament això. Si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, doneu like, compartiu, comenteu, subscriviu-vos, etc. I si em voleu donar més suport, doncs em podeu seguir a Instagram, Twitter i TikTok i ja està. Fins aquí el vídeo. Vinga, ens veiem!